dos projectes i iniciatives, els quals la seva posada en marxa contribueix a la dinamització de l'economia local i a la creació de l'empleo. Important, s'elaboraran plans anuals per al manteniment d'infraestructures, ja que, com he dit abans, ens trobem en un pressupost en el qual els últims anys hem vist, com he dit abans, de que s'ha gastat més del que s'ha ingressat. Això actualment no se pot permetre perquè bueno, ja arrastrem un dèficit important i un nivell d'endeutament elevat. Per tant, pues bueno, el que se té que fer és ajustar el gasto o la inversió que se fa a lo que realment s'ingressa a aquest ajuntament, perquè capacitat d'endeudar-nos no en tenim, de remanents no en tenim, ni capacitat ni per a modificacions ni per a reconeixements extrajudicials, doncs aquest equip de govern tindrà la disposició, la disponibilitat. S'elaboraran convenis de col·laboració amb totes les entitats locals per a regular totes aquestes activitats culturals o esportives que es realitzen, per a contindre-les totes dins d'un únic conveni, per a evitar totes aquestes activitats que es realitzen fora i que moltes vegades no estan controlades dins del pressupost i se produeixen de forma extraordinària, i que arribat el moment, doncs, el que no podia fer fins a la fecha l'Ajuntament era no atendre a les seves responsabilitats.